Andrea. Hola, em dic Andrea, vaig a fer els múltiples i els divisors d'aquest ple. Avui tenim que fer la descomposició i això serien els múltiples avui. Els divisors serien l'1, el 2, el 4 i el 3. Els múltiples de 7 fem la descomposició i com és un número primer posem el 7. I els divisors serien l'1 i el 7 perquè és un número primer. Del 4 fem la descomposició i els seus divisors són 1, 2 i 4. De 10 fem la descomposició i el 5, com és un número primer, i els divisors són 1,